Hola, soy Jorge Lorenzo y estoy aquí en la sede del RAC y os deseo felices fiestas y feliz 2012 a todos los socios del RAC. Hola, soc Laia Sanz, us desitjo bon Nadal i feliç any nou a tots els socis del RAC. Hola, soc el Marc Márquez i us desitjo un bon any nou a tots els socis del RAC.